Bon dia, benvinguts i benvingudes, climentons i climentones. Ja. Avui estem en un ple extraordinari. Jo soc l'alcaldessa en funcions i donaré peu a començar el ple extraordinari a les 10:10 i passo la veu al senyor secretari. Gràcies. Bon dia a tothom. Faré una ràpida explicació de què farem avui. El que farem serà escollir el nou alcalde a Sant Climent de Llobregat i aquest procediment consisteix bàsicament en fer una votació. Aquesta votació designarà el nou alcalde per majoria absoluta i, com diu la Lore, que en cas d'empat es farà en funció del número de vots populars en les eleccions anteriors. En les eleccions anteriors, en cas d'empat, el major nombre de vots és de Junts CM, amb 849 vots. Tot seguit, el que farem abans de plantejar les candidatures que es presenten, us explicaré una mica quines són les candidatures. El que hauríem de fer és votar la urgència, perquè aquest ple és extraordinari però també és urgent. Llavors, si no us sembla malament, el que farem serà votar primer la urgència i ja ens centrem en les candidatures. Per lo que fa a la urgència, no sé si teniu cap vot en contra o abstenció o algun comentari a fer. Doncs per unanimitat dels assistents donem per aprovada la urgència. Entrem amb les candidatures, que seran les que es votaran en aquesta votació d'alcaldia. En principi, la candidatura correspon al cap de la llista més votada. Tenim 3 llistes, aquí a Sant Climent. La llista de Gent per Sant Climent té el seu cap aquí, i ara ens explicaran quina és la seva proposta i quin és, si presenta candidatura. Tenim la Junta d'Esquerra Republicana, que també la tenim aquí, ens explicarà si presenta candidatura i quina és la seva proposta, i també tenim la de Junts. Pel que fa a la Junts hem de fer una precisió, perquè efectivament amb les eleccions anteriors la llista de Junts preveia 2 noms als quals han renunciat en el sentit de la llista, és a dir, tenim la Montserrat Folquet Martí i el Salvador Tugas Molina, que han presentat a secretaria la seva renúncia a l'alcaldia i, per tant, el següent en la llista presentable, i ja ens diran si es presenta en candidatura o no, serà el Jordi Pérez Condeminas. Dit això, jo us passaria la paraula a cadascun dels grups perquè us expliquéssiu si us presenteu i feu una valoració. Doncs això és important, Està obert. Molt bé, doncs bon dia a totes i a tots. Realment des d'aquesta posició, Esther, que no estem acostumats, ni tu ni jo, encara a estar-hi, tu sí, perquè ara ets l'alcaldessa accidental, dir-vos que per nosaltres, per Gent per Sant Climent, vull fer una miqueta el que vaig comentar per aquells que no estàveu al ple de renúncia anterior d'aquest que ha motivat el que avui escollim alcalde o alcaldessa, un nou alcalde i una nova alcaldessa del que conforma el ple municipal. Dir-vos que Gent per Sant Climent va néixer el 2014 amb una voluntat de treballar pel poble des de diferents sensibilitats, des de diferents maneres de pensar ideologies polítiques. Més enllà del que significa un partit polític, el grup de Gent per Sant Climent és això que us estic dient. Jo ja sé que en política es pot assenyalar i es pot dir, evidentment, jo no m'amagaré, perquè la realitat és el que és, i jo no m'he d'amagar del que soc i del que penso, al igual que no s'han d'amagar cap dels meus companys que també formen part d'aquest ple municipal i pensen, ho asseguro, molt diferent a mi. Evidentment, dic això perquè en el 2015-2019, en aquella legislatura, Gent per Sant Climent amb 2 regidors, que aquest partit va néixer de 0, perquè és un nou partit, amb aquests 2 regidors vam estar al govern. Ja ho vam dir a la sessió de renúncia de l'alcaldia anterior. I vam estar amb un compromís, i jo crec que ho vam demostrar,
per millorar la vida dels nostres veïns i del veïnat, sobretot del veïnat. I des d'una perspectiva de que tots érem iguals, al nostre entendre, a l'hora de fer la política municipal que Gent per Sant Climent vol fer. Ho vam demostrar amb les polítiques socials, ho vam demostrar amb joventut, fins i tot gràcies a aquella empenta, avui gaudim d'unes festes majors millors que les que teníem abans, perquè la implicació del jovent, gràcies a aquell moment, a la legislatura del 2015-2019, va ser possible. Va ser possible també millorar els serveis socials, millorar també l'aplicació de les polítiques culturals, perquè també, juntament amb els companys i les companyes, van fer una molt bona feina, Montse. Tot això es va recordar, ho va recordar l'anterior alcalde. I nosaltres vam continuar endavant, evidentment, perquè el compromís que té Gent per Sant Climent no és d'una estona. No és de venir aquí a fer una cosa diferent per amagar unes sigles de les quals jo formo part, del Partit dels Socialistes de Catalunya, però la resta no. Llavors, cadascú pot pensar el que vulgui, però això és Gent per Sant Climent. Del 2019 al 2023, el resultat d'aquella bona feina, vam treure 4 regidors. Escolti'm, alguna cosa vam fer bé. El poble de Sant Climent només demostra la seva voluntat d'avaluar el que aquí fem en aquesta casa, que es diuen eleccions municipals. I alguna cosa vam fer bé, que ens vam donar una major representativitat. De 2 van passar 4. I això ho volem recordar. Després va arribar, ens van posar a l'oposició, perquè el poble així ho va voler, perquè aquest ple municipal així ho va decidir, però allà van començar uns problemes. Uns problemes al nostre entendre de que vam demostrar fer bé el govern, estant al govern, ho van fer bé, i vam començar a fer una altra tasca, que possiblement, i des de tota la modèstia us ho dic, vam començar a fer oposició que aquest poble no havia tingut mai. I aquest ha estat el problema. Llavors, vam començar a fer la nostra tasca. I hem acabat fins aquí, amb unes altres eleccions, que el poble ens ho va tornar a agrair. No els que estem en aquesta sala ni els que formem part d'aquest ple municipal, sinó el poble ens ho va tornar a agrair. I de 2 van passar 4 i de 4 van passar 5, vam empatar. La política són acords. Evidentment, Esquerra Republicana va acordar amb Junts tirar endavant una alcaldia i fer Isidre Sierra el nostre alcalde, que fa 2 dies, o fa poquet, no fa un dia, i escaig, que va deixar l'alcaldia i ja li vam agrair la feina que va fer. Però aquesta és la veritat. La política té això. Nosaltres ens vam continuar posicionant allà on amb 5 regidors ens va posar el poble de Sant Climent, perquè aquí està la pluralitat i aquí està la voluntat del poble, el ple municipal. I el poble de Sant Climent va decidir que Junts i Esquerra Republicana doncs van començar a caminar junts. Mireu, Gent per Sant Climent serà molt clar. Nosaltres mai haguéssim pensat que haguéssim arribat a un acord on el nostre municipi, durant aquests 2 primers anys de legislatura, Esquerra Republicana, amb una regidora o amb un regidor, tenien el vot de la voluntat del que s'ha de fer en una institució com és l'àrea metropolitana de Barcelona. No ho entenem, no ho vam entendre, per això vam dir que no. Hi ha d'altres opcions polítiques, com és Junts, que va decidir que sí. Aquesta és una altra realitat. Llavors jo dir-los que quan comencen els problemes és aquí, és quan no hi ha entesa, quan les coses comencen a amagar. Miri si es comencen a amagar, i posaré un exemple molt senzill, que és la convocatòria d'aquest ple extraordinari urgent. El poble sabia que a les 10 del matí es faria aquest ple. Nosaltres ens vam assabentar a les 4:27 de la tarda. Creiem que una cosa tan important com és això, algú del govern, com a mínim, de forma extraoficial o no, ens ho hauria pogut dir. Però aquesta és la manera de funcionar. Que el proper alcalde o alcaldessa que surti d'aquest ple
haurà de gestionar, haurà de decidir si l'alcaldia és continuista o no vol que sigui continuista. Perquè realment, al no comunicar-vos amb nosaltres, podeu continuar dient-li al poble que som nosaltres els que trenquem els ponts. Però escolti'm, això que us dic és una realitat. Al igual que va ser una realitat que a les 8:30 del matí se'ns presentés el més important que s'ha fet a aquest poble des que jo estic en política activa. I ja fa unes miquetes d'anys, perquè li he parlat de 2 legislatures ja fetes i una que estem fent. Per tant, ja són una miquetes d'anys, que és la modificació de la BAP. Això també se'ns va presentar a les 8:30 del matí per votar-lo a les 9. I et deixen un Quijote, i et diuen, escolta, ja t'ho posi així, i sobretot, si no votes que sí, et senyalarem dient que no vols habitatge protegit. Doncs mirin, això no és així. Això no va d'això, per molt que alguns continuïn dient-lo. El temps ens ha donat la raó perquè els informes han tombat tota la modificació i hem tingut que fer un altre text refós. Més li diré que això de ser una alcaldia continuista només tindrà el paper del nou alcalde o alcaldessa, tindrà el paper de modificar-lo i de canviar-lo, amb les formes de fer. Per nosaltres ho és una alcaldia continuista. I ho és perquè és el mateix partit, són els mateixos partits que governen. Per tant, no canviem res. Si tenim problemes i situacions dificultoses i no canviem res, doncs evidentment l'alcaldia és continuista. És continuista perquè continua la mateixa coalició. És continuista perquè poques modificacions s'han fet fins ara. Vale que deixarem els 100 dies de rigor i serem mà estesa i començarem a treballar sempre que les formes siguin diferents. Però sí que enfront a l'estabilitat i a la coherència us agraïm que el ple aquest ple hagi sigut ràpid. També per nosaltres falta renovació i falten canvis profunds, que possiblement vindran després, no ho dubtem, però creiem que aquest és el moment de dir que el poble de Sant Climent precisa d'aquests canvis profunds en les formes i també en molts continguts. És per això que nosaltres ens presentem i ens postulem, com no pot ser d'una altra manera, perquè el nostre compromís, el meu propi, però no el meu, sinó el de l'equip, no només els dels 4 regidors i regidores restants, sinó la resta del grup que encapçalo, de gent per Sant Climent, així ho demana, i així ho ha demanat, no us oblideu mai, una gran part del poble de Sant Climent en el que són les eleccions municipals. Que estem, vull dir, les eleccions municipals, que ara mateix estem formulant aquest ple municipal. Per tant, sense més dilatacions, perquè portava moltes més coses a dir, jo crec que tots aquells problemes que tenim o aquelles situacions que per nosaltres som un problema, que possiblement per vosaltres no, i això generen conflictes que no es poden solucionar si no assisteix diàleg, i jo crec que molt diàleg no ha assistit per dir que aquest ple es feia a les 10 del matí, i aquest és un exemple de com funcionem. Per tant, nosaltres, senyor secretari, senyora Aguado, nosaltres el que farem serà postular-nos perquè ens pugueu votar, perquè la decisió és nostra, de poder fer un canvi profund amb unes noves maneres de fer, o bé estar en una alcaldia continuista, que l'únic que sí que és veritat que podrà fer vostè o qui escolleixi aquest ple municipal és que si canviem les formes estic convençut que canviarem la manera d'ajudar tots plegats al nostre municipi, el que estimem, que és el municipi de Sant Climent de Llobregat. Moltíssimes gràcies i nosaltres ens postularem a l'alcaldia de Sant Climent. Bé, doncs tot seguit, un cop entenem aquesta postulació, li passo la paraula al grup de... Jo, Esquerra Republicana no es postula com a candidata a ser alcaldia per coherència.
com diu bé el Monti, el 2023 vam tindre uns resultats gens agradables, el poble va parlar i el poble va dir que Esquerra Republicana de Calvià no la tenia que tindre. Tenia el poder i té el poder de portar una estabilitat en aquest poble. Vam decidir que el nostre vot era l'estabilitat, la continuïtat d'un pacte amb Junts, que creiem en aquell moment i creiem en aquest moment que era el millor per a aquest poble. Crec que aquí s'està demostrant ja des que vam entrar a governar que ho estem fent, que ho estem aconseguint, que hem estat aprovant projectes pel bé del poble. En diferència, sí, i tant que hi ha diferència en la política, però la política del poble és el diàleg, cosa que aquí jo crec que sempre es dubta molt. La política que vosaltres, gent per Sant Climent, heu adoptat els 8 últims anys, com tu bé has dit, és una oposició que aquí mai s'havia trobat. Com bé van dir l'altre dia en la celebració de 40 anys de democràcia. Sí, és la primera vegada en 8 anys que es fa una política del no, una política del conflicte, una política de les que es fa en estats majors, no la que es fa en aquests pobles. I tant. I com tu ben has dit, heu dit, la política és negociar, cosa que crec que a vosaltres encara us falta perquè heu optat per un tipus de política. La correcta, la que vosaltres heu decidit, però l'Esquerra Republicana no vol comprar aquest tipus de política. Vol comprar la política de negociar, la política de parlar dins de l'equip de govern i debatre i decidir què és el millor per a aquest poble. Potser ens podem equivocar, i tant que ens podem equivocar, però el que sí que fem és treballar per aquest poble. I sí, en les polítiques que vosaltres veu implantar, com bé has dit, la joventut, des d'aquí s'ha continuat i hem millorat les festes del poble en la seguretat, hem millorat l'ampliació de les punts joves, hem millorat els serveis socials, estem millorant l'habitatge. I tant, sí. Cadascú decideix les polítiques i cadascú decideix el que vol fer. I aquí teniu el resultat, que heu tret sí i heu sigut capaç de pactar amb Esquerra Republicana. Bé, seguim perquè si no sembla que la teva filla saltarà al ple. El portaveu de Junts, sisplau. Jordi. Molt bon dia a totes i a tots, benvinguts i benvingudes. Sí, efectivament, jo seré molt breu. Després d'un procés de reflexió, diàleg i consens intern, i amb el vistiplau de la nostra presidenta, l'equip de Junts postulem a Jordi Pérez Condeminas com a alcalde de Sant Climent de Llobregat. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Doncs, sense més dilació, anem a plantejar la votació. Sabeu que la votació, tal com està establert el règim legal espanyol, ha de ser l'ordinària, ha de ser nominal, llevat que algun grup demani que sigui secreta. Aquesta és una possibilitat que tenim. No sé si algú té intenció de demanar que el vot sigui secret. Doncs en aquest cas passarem a fer la votació nominal per sentiment, com fem sempre. Com tenim dues candidatures, iniciarem per la de Junts i per tant, bé, que volia demanar als regidors qui vota a favor d'aquesta candidatura. Per tant, majoria absoluta. Crec que no té sentit seguir, la majoria absoluta s'aclara, és el requisit legal per obtenir la condició d'alcalde. Per tant, ara proclamarem el senyor Jordi Pérez Condeminas com a proper alcalde de Sant Climent i jo el que t'havia de demanar, en primer lloc, abans que puguis canviar i fer el teu discurs, és que em responguis a la fórmula legal del 707 de 1979 que, com tota fórmula legal, és com és, i diu: jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat
amb lleialtat al rei i guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Sí, juro. Molt bé. Ara sí. Perfecte, doncs per tant jo passes a... dono per presa possessió com a alcalde i ja fem el tant. Tot el seu temps. Bon dia a tothom. De les coses que són més maques en un ajuntament és fer bodes. Avui dintre d'una horeta i mitja hi haurà una boda. I les bodes passen perquè dues persones s'estimen. En aquest poble, jo sabeu que sempre acabo amb que només els petons us tapin la boca. I per molt que hi hagi sorolls de fons, opinions, i a vegades no totes les veritats, però en propers plenaris de feina ja les discutirem, ja les aclarirem, perdó, ja les tornarem a repetir, per suposat. És més, traurem allò que diem als papers, que és molt important, que és dir qui és l'alcalde, i avui el protagonista i el futur del poble de Sant Climent és Jordi Pérez Condeminas, amb la qual demano de veritat que el cuideu molt, que l'acompanyem molt, que li tirem de les orelles quan veiem que es queda aturat i quan continuï endavant, que només els petons de la teva família et tapin la boca i tot el poble de Sant Climent. Moltíssimes felicitats, Jordi. Ho intento, Bon dia a tots i a totes, veïns, veïnes, climentons, climentones, família i amics. Gràcies per ser avui aquí i per acompanyar-me en un moment tan important del nostre poble. Vull donar també la benvinguda... Peque! Ei! Coses que passen. Deixa-la, carinyo. Vull també donar la benvinguda i agrair sincerament la presència a totes les persones que avui ens acompanyeu. Gràcies, Jordi Turull, Joan Ramon Casals i Pere Clota, per ser avui aquí. Gràcies també, alcaldessa, regidors, regidores i a totes les autoritats presents. La vostra presència dona valor a aquest moment i és una mostra de respecte institucional i de compromís amb el municipalisme. Avui aquest ple no és un ple qualsevol. És un ple carregat de simbolisme, d'emocions i de responsabilitat institucional. Un d'aquells moments que marquen un abans i un després en la vida d'un ajuntament i també en la vida de qui assumeix aquest càrrec. Avui es produeix un relleu important a l'alcaldia del nostre poble, però el treball fet i el camí recorregut continuen. I per això, permeteu-me parar un moment i dirigir-me directament a qui fins ara ha fet tot això possible. Isidre, 15 anys com a alcalde són molts anys de dedicació, d'esforç
i de responsabilitat. 15 anys que deixen empremta. 15 anys que has entregat sabent tot allò que obtenies, però també tot allò al que renunciaves. Anys d'una feina incansable, propera i sempre posant el millor per a tothom. Has estat l'alcalde del poble, però per a mi també has estat un amic, un company i un referent. El teu pas per l'alcaldia ara ja forma part de l'Ajuntament de Sant Climent. I avui crec sincerament que és just reconèixer-ho com et mereixes. Fa uns dies ens reuníem aquí amb els alcaldes de la democràcia, amb un acte humil, senzill i carregat de simbolisme. I és per això que crec i creiem que tu també has de tenir aquest petit detall, perquè et recordi tot el que has fet i tot el que has aconseguit per Sant Climent. Per tant, permeteu parar-me un moment. Els primers que volien tenir aquest Skyland que ha fet el Roger Ojeda, i avui el puc saludar perquè aquell dia venia de Madrid a treballar, un emprenedor de Sant Climent que ens va regalar aquest Skyland, i els primers que ho van tenir-ho va ser els alcaldes democràtics o els seus familiars. Amb la qual cosa, Jordi, ara ja soc exaltant-me, moltíssimes gràcies a tots i segueixen tots. Ara va. Assumir avui l'alcaldia no és un pas que faig a la lleugera. Porto només un any i escaig com a regidor, i ho dic amb tota la honestedat. Però també dic una altra cosa amb la mateixa claredat. Porto tota una vida vinculada a aquest poble. He crescut aquí, hi he viscut i hi continuo fent vida cada dia. I això em dona una mirada molt clara sobre què és Sant Climent, què ens importa i què no podem perdre mai. El fet que avui fem no és un canvi de rumb brusc, és un punt i seguit a una manera de treballar i d'entendre la política municipal. No oblidem el camí recorregut ni d'on venim. La feina feta té molt valor i la feina que queda per fer ens exigeix moltes responsabilitats. Però també és evident que el món canvia, que la societat evoluciona i que la política local no pot quedar al marge d'aquesta evolució. Avui també es dona pas a noves generacions, a noves idees i a noves formes de fer. I vull dir-ho clar, evolucionar no vol dir trencar amb el passat, ni perdre la identitat. Vol dir adaptar-nos als nous temps, sense renunciar mai a l'essència que ens defineix com a poble. Aquella manera de fer i de conviure i d'entendre'ns que fa que Sant Climent sigui Sant Climent. Hi ha coses que poden canviar, però n'hi ha d'altres que no podem ni hem de perdre. Avui som aquí no només per parlar de govern o de l'Ajuntament, sinó per compartir algunes de les raons que m'impulsen a assumir aquest càrrec. Una d'elles, des del mateix dia que em van nomenar regidor, ha estat, i continuarà sent, que la gent de la Sant Climent tingui l'oportunitat real de quedar-se a viure al seu poble. Jo, com tants altres joves, vaig haver de marxar durant un temps, perquè tenim un problema greu amb l'habitatge. Aquesta realitat la conec en primera persona, i des d'aquí vull transmetre el meu compromís de, com a mínim, intentar posar-hi solucions, treballar-hi amb rigor i seguir impulsant totes aquelles propostes que ens empenyen, entre d'altres coses, cap a la creació dels primers habitatges de protecció oficial a Sant Climent. Abans de continuar, volia tenir també unes paraules per a les entitats del poble. Porto molts anys vinculats a elles, des de dins, participant i compartint camí. Geganters, bastoners, fumarians, futbol sala, bàsquet i tantes altres que fan impossible d'enumerar-les totes. Les entitats sou ànima de Sant Climent. No oblideu mai la vostra essència, allò que feu i allò que voleu ser. Sense vosaltres res seria possible i gràcies a vosaltres el poble evoluciona, es mou i té vida. Em tindreu sempre al vostre costat quan ho necessiteu
I us animo a seguir endavant, a proposar noves iniciatives, nous reptes i a continuar treballant com ho esteu fent. A l'oposició vull dir-li que, més enllà de les diferències, heu de saber que el diàleg està obert i sempre em trobareu quan ho necessiteu. Em queda poc. Permeteu-me ara dirigir-me a les persones que m'han acompanyat en aquest camí. I que sé que... I que sé que sempre hi seran quan els necessiti, perquè ningú arriba fins aquí sol. Vull començar-me adreçant-me a tu, Esther. Sense la teva confiança, avui jo no seria aquí. Perquè tot i les diferències, les ideologies i les maneres diverses de veure les coses, sempre hem estat capaços de parlar, d'escoltar-nos i d'arribar a entendre'ns. I això en política i en la vida té molt valor. A l'equip que m'ha permès ser avui en aquesta cadira. Montse, Isidre, Salva, Isa, Marta, Jesús, Neus. Gràcies de veritat. Eva, presidenta, gràcies per la confiança. Poc es parla de la feina que fas, però és molta, constant i imprescindible. Permeteu-me també tenir unes paraules als treballadors i treballadores d'aquesta casa. Sovint feu una feina discreta, poc visible, però absolutament essencial perquè l'Ajuntament funcioni cada dia. Sense la vostra professionalitat, implicació i vocació de servei, res d'això seria possible. Gràcies per la feina que feu. Els meus amics, que avui en veig uns quants aquí. Gràcies. Gràcies per ser-hi sempre. Per escoltar, per aguantar-me, per dir-me les coses clares quan ha calgut i per no deixar-me mai perdre de vista qui sóc ni d'on vinc. Sou part del meu equilibri. Sí. A la meva família. Avui som molts aquí i això per a mi té un valor enorme. Gràcies per ser-hi, per venir i per acompanyar-me en un moment tan important com aquest. Perdó, Papa. Mama. Vosaltres fa molt temps que viveu aquest camí que vaig emprendre i en tot moment heu estat al meu costat. Anna, gràcies per caminar-lo amb mi cada dia. Gràcies pel suport, per la paciència i per no fallar mai, fins i tot quan el camí no ha estat fàcil. Acabo. A la meva dona i a la meva petita. Realment gràcies per entendre què significa tot això. Les hores, la dedicació, l'exposició pública i tot el que sovint no es veu. Gràcies per la paciència, pel suport constant i per caminar al meu costat fins i tot quan no és fàcil. Sense vosaltres res d'això tindria sentit i m'agradaria que això s'entengués molt bé. Avui assumeixo una responsabilitat enorme. Fa uns dies, a l'arribar a casa, em vas preguntar com estava. I la meva resposta va ser molt fàcil. Estic cagat. Però tu em vas dir de forma molt clara. Si el primer que penses és en el respecte per això que assumeixes, vol dir que ho faràs bé. I amb això és amb el que em voldria quedar. Assumeixo aquest càrrec amb il·lusió, amb respecte i amb el compromís de treballar fins a l'últim dia pel bé de Sant Climent. Moltes gràcies.
No sé molt bé com van els protocols i aquestes coses, ja algun dia m'adaptaré i m'aniré acostumant. Però sí m'agradaria donar la paraula, perquè m'han demanat i perquè crec que van així les coses, a portaveus dels 3 partits, Procés i... Bé, nosaltres només volem donar-te l'enhorabona, Jordi, i sobretot que tinguis molts encerts, que escoltis molt al teu voltant, que prenguis el càrrec amb el respecte que acabes de dir i que sobretot tot aquest suport que tens al voltant que l'utilitzis, perquè en molts moments segur que el necessitaràs, i que nosaltres només desitgem que el que hem parlat alguna vegada d'intentar, encara que tinguem posicions diferents, realment que realment ens puguem escoltar, que puguem dialogar i que puguem realment intentar entendre'ns i arribar als acords que puguem, i els que no, que amb respecte també ens els podem dir, perquè al final el que tots volem és millorar per Sant Climent i realment que tinguis molta sort. Doncs, enhorabona. Com bé, assumir que molta enhorabona. Sé que l'agafes en respecte, que això és molt important, però amb ganes, i això crec que es transmetrà, i aquí tens el meu suport, com bé has dit, per continuar treballant en aquest projecte, aconseguir els objectius que aprenguis, i en tens aquí al meu costat, i moltes felicitats. Hola. Després de les teves paraules, Jordi, estic encara emocionada, no sé si seré capaç de fer les coses amb una miqueta d'ordre. Però avui és un dia molt, molt especial. És un dia que marca l'inici d'una nova etapa al nostre poble, i com a portaveu de l'equip i amb el vistiplau de tot l'equip, doncs per mi és un honor. És un honor adreçar-te unes paraules de benvinguda i de suport, i dir-te, doncs, primer de tot, com tu també ho has dit, gràcies, Esther. S'ha d'agrair a l'Esther Aguado i a l'equip d'Esquerra Republicana que ens doni el suport i que hagis facilitat aquest relleu sense cap mena de problemes. Et d'agrair, moltíssimes gràcies. Jordi, assumeixes aquesta responsabilitat en un moment ple de reptes i projectes, però també d'oportunitats. Ets una persona jove, preparada, amb empenta, amb il·lusió i amb unes qualitats humanes i professionals que estic convençuda que seran claus per liderar aquesta nova etapa. No ets una persona nova a la gestió municipal. El Jordi coneix la casa, coneix l'equip, coneix els projectes que tenim en marxa i, sobretot, coneix el poble. La teva capacitat d'escolta i la teva voluntat de treballar des del diàleg són valors imprescindibles per governar amb encerts. També vull dir, però, que no camines sol. Tens al teu costat un equip compromès, divers i molt, molt treballador. Un equip que sap sumar talent, experiència i noves mirades, i que comparteix amb tu el mateix objectiu: fer créixer el nostre municipi, millorar la qualitat de vida de les nostres veïnes i els nostres veïns i construir un futur amb oportunitats per a tothom. Des d'aquí et vull traslladar els millors desitjos, que els encerts siguin molts, que els reptes es converteixin en aprenentatge i que el diàleg i el respecte sigui sempre la base de les nostres decisions. Treballant junts, amb responsabilitat, amb transparència i estima pel nostre poble, ens portarà, sens dubte, a assolir grans fites.
També per acabar, fer una crida a tots els grups del consistori. Més enllà de les legítimes diferències, ens uneix un objectiu comú, el servei al nostre poble. I en aquesta nova etapa, esperem, sigui també una oportunitat per reforçar el diàleg i el respecte institucional. Ens poden agradar més o menys les decisions polítiques, però estem aquí per treballar, no només per fer altres coses. Estem aquí governant, estem aquí treballant i és el que hem de fer perquè és el que li devem a les persones que han decidit que nosaltres estiguem aquí. Molt bé, doncs Jordi, enhorabona. Desitgem serenor i determinació. Que cada decisió estigui guiada per l'estima al nostre poble i per la voluntat del servei públic. Ja veus, d'un dijous ventós, molt complicat, i un dissabte de molta pluja, i un divendres de molta pluja, avui sembla que el sol brillarà tot el dia i això segur que ens guiarà i ens omplirà d'energia i de coses positives. Moltíssimes gràcies pel teu esforç, Jordi.